El president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Miguel Ángel Gimeno, destacava aquesta setmana des de Tarragona els resultats espectaculars obtinguts a Tortosa gràcies a dues jutgesses de reforç adscrites al jutjat penal, donant resposta a judicis pendents i al servei d'execució penal. Aquest jutjat es va situar el 2012 com un dels més saturats de tot l'estat espanyol després de duplicar en només 5 anys el nombre d'assumptes entrants. Gimeno avançava que les sentències executòries dictades per aquest jutjat han permès recaptar uns 700.000 euros. Malgrat tot, reconeixia que la majoria de jutjats suporten un excés de faena. No és la situació òptima, clar. La situació òptima seria que en 15 dies poguessis tenir la resolució, però aquesta, avui per avui, de la nostra voluntat, que no, aquesta la tenim, però no pot sortir. Una de les prioritats dels òrgans judicials és resoldre amb la màxima celeritat els assumptes civils en l'àmbit de la jurisdicció familiar o laboral. Ja sé que tothom té dret a que sigui el seu assumpte resolt de manera ràpida, però vostès mateixos hauran entès que nosaltres donem prioritat per cas a família o a l'àmbit dels acomiadaments. Per què? Perquè darrere hi ha una problemàtica personal important i això tothom ho entén perfectament. Gimeno insistia en la necessitat de seguir millorant el temps de resposta en aquells casos que colpegen directament a les famílies.